Aquest mes d'agost s'acabaran les obres del nou magatzem municipal de Sant Jaume de Frontanyà. Els operaris començaran en breu la instal·lació de tancaments i teulada i també plaques fotovoltaiques a la coberta per garantir el subministrament elèctric sostenible. La previsió és que el nou magatzem pugui estar operatiu al setembre. Es tracta d'un equipament amb el qual l'Ajuntament pretén acabar amb la dispersió del material municipal. El magatzem té una superfície de 150 metres quadrats i està situat a la zona on ja hi ha el dipòsit general d'aigua i un de més xic de potabilització. Disposa d'accés pavimentat, tindrà dues dependències, un gran espai per vehicles i material d'obres i un petit local tancat per eines i maquinària petita. Les obres s'han finançat íntegrament a través de la Diputació de Barcelona i han tingut un cost de 78.000 euros. A més de maquinària, vehicles i eines municipals, el local servirà també per guardar el material de l'Agrupació de Defensa Forestal Sobrepuny, adscrit a Sant Jaume de Frontanyà. Fins ara, aquest material s'ubicava a uns terrenys a tocar del camí cap a la Pobla de Lillet. Un cop s'enllesteixin les obres, l'Ajuntament farà inventari de tot el material municipal que ara mateix es troba dispers en diferents dependències i procedirà a la seva reubicació al nou magatzem.